Avui anirem a l'amagat Gorg de les Elies. Sortirem de Caldes de Montbui en direcció cap a Sant Feliu de Codines. En arribar a aquest poble, trencarem en direcció a Gavallifa, però abans de sortir-ne'n, tombarem cap al cementiri, d'on des del seu darrere surt la pista cap a les Elies. En arribar al punt on hi ha un pas elevat per travessar la riera de Caldes, aparquem el cotxe i premenem un camí que ens surt per la dreta. Més endavant, aquest creua el riu, i a l'altra llera surt un corriol que és el que haurem de seguir, tot trencant cap a l'esquerra. El camí és fresc i agradable. No hauran passat 300 metres que arribarem a aquest punt, on trencarem a l'esquerra, tot endinsant-nos cap a la malesa. I sortint del verdissal, ens trobarem amb aquesta meravella de la natura, el Gorg de les Elies. Aquest gorg el trobem dins el curs fluvial de la riera de Caldes, la qual, en el seu tram superior, rep el nom del Gorg, anomenant-se Riera de les Elies. I això ho trobem dins el terme municipal de Caldes de Montbui. Com podeu veure, pel salt no hi baixa gaire aigua, per no dir gens. És degut a la gran sequera d'enguany. El canvi climàtic es comença a fer notar. Potser que comencem a fer alguna cosa. Si no, arribarà a ser irreversible i perdrem totes aquestes meravelles naturals. Cuidem la natura, siguem responsables. Fins a la propera. Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.